Bon dia a tothom. Benvinguts a la Pompeu Fabra, a la nostra universitat. Estem aquí al campus de Ciutadella. Com veureu, els que esteu aquí, ja comença a haver una mica d'activitat presencial, cosa que ens fa molt de goig, i també em fa molt de goig que fa un any i mig que no assisteixo o presento un acte presencialment, cosa que, mira, avui ens estrenem en la nova temporada presentant aquesta càtedra, bueno, un estudi que ha fet la càtedra que tenim conjuntament amb l'APCE per fer estudis sobre temes d'habitatge. Està amb nosaltres el director de la càtedra, el catedràtic i professor de la Pompeu, Josep Maria Raya, i tenim també a Xavier Vilajoana, que és el president de l'associació, que està juntament amb nosaltres. I avui el que farem és presentar la primera sèrie, el primer volum o capítol del que diem el Policy Briefs, que són temes concrets que s'estudien des de la càtedra per generar discussió, per generar informació sobre un tema tan important com és el de la limitació de preus i lloguers, no? O sigui, aquí hi ha una polèmica molt gran, des d'uns sectors s'intenta posar control als lloguers pensant que això afavorirà la gent desfavorable. Hi ha estudis que demostren que això no és així, hi ha molta evidència empírica, com veurem amb el Josep Maria, a ciutats molt importants com poden ser, jo no sé, perquè no he vist el brief encara, o sigui que, Josep Maria, si m'equivoco m'ho dius, però que, per exemple, hi ha experiències a Berlín, a Nova York i altres ciutats importants que no està tan clar que aquestes polítiques siguin favorables. Però això ho vull explicar a Josep Maria, que és per això que el tenim aquí, per tant, no vull allargar-me més. De nou, benvinguts aquí, estem encantats de presentar aquest estudi i repasso la paraula, si vols dir algunes coses, i després ja deixem el Josep Maria que comenci. Perfecte, gràcies, Daniel. Bé, benvinguts a tots també, gràcies per assistir, tant els que esteu presencialment com els que ens esteu veient en streaming. La veritat és que estem encantats d'haver obert aquest espai d'investigació, d'innovació, de formació dels professionals d'ara i de futur, del sector promotor o constructor, perquè de totes l'habitatge i l'urbanisme són dos sectors d'activitat que van molt més enllà que només l'estricta contribució econòmica. És a dir, té conseqüències a nivell social, perquè al final som els proveïdors de les llars de les famílies d'aquest país, però és que a més som una activitat productiva generadora de molta ocupació. Les dades ens diuen que aproximadament per cada habitatge produït es posen en el mercat 2,5 llocs de feina. Són llocs de feina que són de tota tipologia, de qualitat, mitja, baixa, alta, i això crec que és un valor afegit importantíssim, a part de proveir a la societat, a les administracions, de tot aquell tipus d'edificis vinculats a molts tipus d'activitats, les sanitàries, les comercials, educatives. Per tant, creiem que la transversalitat del sector immobiliari i de l'urbanisme és enorme. I des d'aquest punt de vista creiem que és absolutament necessari aportar dades objectives sobre la realitat precisament de l'habitatge i de l'urbanisme a Catalunya. Dades molt importants que han de ser articulades a través d'un discurs objectiu, rigorós i sense, molt important, a priorismes de cap mena. Al final el sentit comú no té colors, no té idearis, i per tant, aportant aquests arguments i aquesta informació, hem d'aconseguir contribuir a fomentar aquest debat obert, independent, molt important, però sobretot una paraula que m'agrada molt, que és que sigui realista al voltant de la problemàtica, que ningú nega que hi ha actualment per l'accés a l'habitatge en el nostre país. I la millor manera que se'ns va acudir per desenvolupar aquest debat és fer-ho mitjançant la col·laboració entre universitat i empresa. Crec que aquestes dues potes són capdals en qualsevol tipus
d'estudi, de reflexió i de debat que s'hagi d'obrir. Perquè, a més, amb la col·laboració d'aquestes dues institucions, evidentment ens assegurem un alt rigor amb les dades estadístiques. Es pot dur a terme una anàlisi de les polítiques públiques i, sobretot, es pot fer a través de la innovació i la investigació acadèmica, que al final és la base de tants i tants estudis, projectes, no? I ja crec que això és el més important. El marc que es desenvolupa en el marc d'aquesta càtedra, estem convençuts que generarà sinergies que revertiran positivament en l'àmbit de l'habitatge i de l'urbanisme de Catalunya. El document que el professor Josep Maria Raya ens presentarà, veurem que ens aporta unes conclusions, unes recomanacions, perquè aquí també deixem-ho clar, ningú postula, no? Al final tot és subjecte a opinió, però sí que és veritat, no? Que les recomanacions sempre són molt benvingudes, però són recomanacions basades en dades absolutament contrastades científicament i empírica sobre, bueno, aquesta política de contenció de rendes, una política que, malauradament, i ha succeït massa sovint, oblida reiteradament doncs els agents que al final han de dur a terme la tasca productiva i de proveïment d'aquestes llars en la societat. És molt necessari aportar aquesta informació, no? Una informació que ens ha de permetre una anàlisi, no? Fer una anàlisi realista de com funcionen les lleis que s'han anat aprovant, que en els darrers anys han estat, des del nostre punt de vista, massa, no? Però és que, a més, hem de tenir en compte que l'impacte directe que té l'activitat del sector immobiliari és enorme de cara a les famílies, de cara a l'economia i de cara a l'activitat en general. Ho hem repetit moltíssimes vegades, que des de l'Associació de Promotors de Catalunya seguirem tenint la mà estesa a les administracions, i així ho fem amb ajuntaments, Generalitat i el govern de l'Estat, per treballar conjuntament amb aquesta, bueno, creació de polítiques d'habitatge que siguin realistes, efectives i que incorporin mecanismes de col·laboració público-privada que realment contribueixin a solucionar el problema de l'accés a l'habitatge. L'única cosa que crec que és molt important i que m'agradaria que quedés molt clara és que el que es demana és que es busquin solucions per millorar el present, però pensant en el futur, perquè, com deia l'autor austríac, no? I professor, Peter Drucker, deia que la millor manera de predir el futur és, sens dubte, construint-lo. Per tant, a partir d'aquí, donar-vos les gràcies novament i, Josep Maria, tot teu. Gràcies. Gràcies, Xavier. Hola, bon dia a tots. Primer de tot, com també director de la càtedra, m'agradaria dir 30 segons del que suposa per nosaltres. Per mi, personalment, és un honor, un plaer, i em sembla que ho he dit sempre, gairebé un somni, perquè els que ens dediquem a la recerca en economia de l'habitatge, tenint un instrument per realitzar aquesta recerca, doncs no és habitual, no? Per tant, en aquest sentit, donar les gràcies a APCE novament i evidentment, a la meva universitat per l'instrument i la confiança. Com veureu, al llarg de la vida de la càtedra sortiran segurament diferents activitats, però bàsicament dos. Una és aquesta, policy briefs, que són petits comentaris, petits estudis sobre alguna mesura legislativa o sobre algun tema d'interès en el mercat de l'habitatge o de l'urbanisme, i després monogràfics, estudis més en profunditat sobre alguna pregunta que interessi resoldre en el mercat de l'habitatge o de l'urbanisme.
També la càtedra té altres activitats, com s'ha dit, en termes de docència o en termes de, evidentment, divulgació, com estem avui. En termes de docència, dir que hi ha un premi al millor treball fi de grau, que es farà anualment. Ja començant amb el policy brief, com veieu, doncs, la idea és aportar evidència científica i empírica de la política de limitació de lloguers allà en el món i fer una petita primera aproximació al cas català, amb dades d'Incasòl i amb dades d'altres estadístiques no oficials. En relació amb això, en primer lloc, què ens diu l'evidència teòrica? És a dir, què ens diu la teoria econòmica? Què ens diuen els economistes quan veuen una llei de limitació de preus aplicada, en aquest cas, a l'habitatge com a bé? No? M'agrada posar doncs, referències que tothom pot revisar d'autors que han treballat des d'un punt de vista teòric, que els teniu allà, a sota de la pregunta, sobre aquesta temàtica. Quines conclusions han arribat aquests autors? No? Tant des del punt de vista de l'equitat com des del punt de vista de l'eficiència, perquè la llei es justifica moltes vegades des d'aquests dos punts de vista. Des del punt de vista de l'equitat, què sol dir habitualment per aquesta llei? Pues es diu, mira, és una llei que vol redistribuir la renda i la riquesa. No? I és una llei que veu, d'alguna manera, els propietaris com més rics, com monopolistes en el mercat de l'habitatge, que obtenen uns beneficis excessius. No? Aquesta és la visió que té el legislador quan ha fet una llei d'aquest estil. Què és el que ens diu la teoria econòmica? En primer lloc, que el mercat de l'habitatge no és gens monopolista, al revés, s'aproxima molt a un mercat perfectament competitiu. Amb la qual cosa, en un mercat perfectament competitiu, sabem que en economia no hi ha beneficis extraordinaris. I en segon lloc, que si el que volem és fer una redistribució de la renda, hi ha millors polítiques per això. Hi ha instruments propis per fer polítiques de redistribució de la renda, com per exemple el propi impost sobre la renda. Per què? Perquè una política de limitació de rendes, inclús amb l'equitat, és imperfecta. És imperfecta perquè ni sempre el que viu de lloguer és menys ric o més pobre que un que viu de propietat, ni aquesta divisió entre gent que viu de lloguer amb un mercat regulat i no regulat ens qualifica els del mercat regulat com més pobres o no. No? És a dir, és un instrument molt imperfecte. No? Aquesta selecció que fem entre persones que viuen de lloguer és molt aleatòria, no té a veure amb la seva renda. Per tant, des del punt de vista de l'equitat, que moltes vegades es justifica, ja no és una bona justificació. Però aquesta llei on perd més és des del punt de vista de l'eficiència. Des del punt de vista de l'eficiència, aquí tenim doncs, els resultats bàsics. El resultat més important és que es paralitza l'oferta, es paralitza el mercat, s'atura. I s'atura en diferents moments al llarg del temps. En un principi el que fan els propietaris és no mantenir l'habitatge. Per què? Doncs perquè no li treu rendiment amb un manteniment de l'habitatge si té la renda limitada. En un segon moment, el que faran molts propietaris és vendre aquest habitatge, si no li pots treure el rendiment que tenies pensat, que tenies previst, la teva expectativa, doncs ho vendràs. I en tercer lloc, això afecta el propi sector de la construcció, no? I el propi sector inversor que invertirà menys i es crearan menys habitatges en lloguer. I això repercuteix sobre el gran problema que tenim a Catalunya, a Espanya en general, però a Catalunya, ja entrant en el nostre territori, que és un problema d'oferta d'habitatges en lloguer. Altres efectes? Moltíssims. Aquí us he posat alguns. Desajustos en el mercat, perquè qui obté l'habitatge no és qui més el valora. El preu no deixa de ser un indicador de valorar un bé. Per tant, no té l'habitatge qui més el valora. No? El té, els habitatges assignes més per un sistema de cues. De fet, en alguns països, algunes de les evidències empíriques que veurem després, s'han generat cues quan hi ha hagut una limitació de preus. Efectes negatius en el mercat laboral. Gent que té un habitatge en el mercat regulat no es mou per una bona oferta. Quan en el mercat laboral, i més de nou, en una societat com la nostra, que té unes taxes d'atur molt importants,
doncs necessitem mobilitat laboral perquè solucioni. Inclús pràctiques de mercat negre, perquè bueno, és una manera d'arribar amb el preu que vols sense fer servir els mecanismes establerts. Què diu l'evidència empírica? És a dir, la gent que ha utilitzat dades de limitacions de lloguers al món, no? El Dani ens ha fet un spoiler abans, doncs què ha trobat? Aquí us he posat estudis de països diferents, d'Estocolm, bueno, de ciutats en països diferents, no? Estocolm, Boston, San Francisco, Dani ha dit Nova York i també existeixen estudis de Nova York, això és un petit recull, i he posat molts de Berlín perquè és la referència que s'utilitza darrerament en el nostre entorn. També n'hi ha de París, per exemple, estudis. I tots el que fan al final és afirmar el mateix que ja deia l'evidència teòrica, i només que amb alguna dada, no? Aquí teniu resultats. Reduccions a l'oferta, que és el que hem dit que és l'efecte més important, les troben en l'entorn del 15%. És a dir, 15% menys d'habitatges en lloguer al cap d'un temps. Llistes d'espera. En Estocolm es parla de que un que vol un habitatge en lloguer triga 8 anys, fins a 8 anys, a aconseguir un habitatge. Efectes negatius, inclús, en la redistribució de la renda. Per què? Perquè totes les lleis de limitació de rendes, la catalana també, solen tenir algun aspecte que permet al propietari no estar en el mercat regulat, com per exemple fer reformes. Ho tenen totes. La catalana, com la de Berlín, com la de París, ho tenen totes. Què pot passar? Que hi hagi molts propietaris que per no estar en el mercat regulat facin aquestes reformes. Llavors aquests ja poden pujar, no? Ja estan en el mercat lliure i poden pujar el preu i acaba pujant el preu i reduint-se el volum d'habitatges accessible per a la gent amb menys recursos. Per tant, al final la llei va en contra de la redistribució de la renda, perquè el mercat per a aquelles persones amb més necessitats es fa més estret, més petit, i es fa més ample el mercat per a les persones amb menys dificultats econòmiques. Efectes ambigus en el preu, és a dir, habitualment es troben efectes de petites baixades de preu al principi i només amb la part regulada del mercat. I a llarg termini, doncs, efectes que inclús fan pujar el preu, perquè com el mercat regulat es fa més estret, el que es congela és el regulat i el no regulat acaba augmentant de preu perquè hi ha molta demanda que es concentra en aquest mercat. I com a conseqüència de tot el que hem dit, doncs cada vegada menys habitatges i per tant menys afecta en el sector regulat i aquests habitatges menys valorats. Es fan menys reformes i per tant amb menys valor. Això és el que hem trobat llegint evidència científica en altres llocs del món. Què podem fer a dia d'avui científicament amb les escasses dades que hi ha encara en el cas català? Primera precisió, és un exercici difícil. Per què? Perquè han coincidit moltes coses en el temps i perquè no tenim les dades perfectes a dia d'avui per fer aquest anàlisi. Les dades perfectes serien microdades, és a dir, dades pis a pis de l'Incasòl. I l'Incasòl no ofereix aquestes dades, ofereix les dades macro, les dades de reduccions de preus o pujades de preus a nivell de ciutat. No et dona la dada micro pis a pis de què ha passat amb aquell pis, si ha entrat en el mercat regulat, si no, si s'ha fet reforma, si no, si ha baixat el preu, si no. Amb les dades macro, d'Incasòl evidentment no es pot fer el mateix. Primera cosa. Segona cosa, segona precisió, perquè veieu el que seria un desideràtum d'un bon estudi, necessitem més temps, evidentment. Alguns dels efectes que us he comentat triguen temps a mostrar-se. I tercera de les coses, diguem que tenim un període de temps on han confluït moltes coses que són difícils d'aïllar entre si. No? Ens ha passat una pandèmia i és molt difícil veure què ha passat al setembre del 2020 que depèn d'una pandèmia i què ha passat al setembre del 2020 que depèn d'una llei de regulació de lloguers. És difícil aïllar els efectes. En aquest sentit,
penseu que els efectes de la pandèmia són de molt estil. No és només doncs, l'evident crisi econòmica i evident major dificultat en llogar un habitatge, sinó que, per exemple, molts habitatges que tenien un ús turístic temporal o estructuralment, ho veurem al llarg del temps, han anat al mercat de l'habitatge, diguem-ho així, habitual, de lloguer. I això, evidentment, també és un efecte que està per aquí. No? Tractar d'aïllar tot això és complicat, però hem fet un parell d'exercicis que ara us mostraré la lògica i els resultats. El primer exercici és amb dades d'Incasòl, però les dades macro, com us he dit, perquè no tenim dades micro. Què pretén fer aquest exercici? Hi ha una tècnica que utilitzem els investigadors, que sigui una estimació en diferències, que el que tracta és precisament això que us comentava, aïllar efectes com el Covid i de la limitació de preus. Allà, per aïllar-ho, tenim una possibilitat, que és que, com sabeu, la llei no afecta a totes les poblacions catalanes, sinó que afecta només amb aquelles de demanda tensa, no? d'elevada pujada de preus. No? Us vull mostrar les dificultats de l'investigador, perquè les veieu. Si les poblacions que hi haguessin en els dos grups fossin similars, l'exercici seria més fàcil, però les poblacions són molt diferents. Les poblacions en el grup de demanda tensa habitualment són grans ciutats o ciutats prop de zones metropolitanes. Les ciutats que no són de zona tensa a vegades són molt petites. Tan petites que per això veieu una segona columna que diu municipis com més de 50 contractes, perquè molts d'aquests no arriben ni a tenir 50 contractes, els que no estan en zona tensa. Per tant, hem de tractar, ha sigut una manera de tractar de controlar aquest efecte. Bueno, passo a comentar resultats. Els resultats ens diuen que hi ha hagut una petita davallada de preus, que veieu, depenent l'estimació, si amb dades anuals, trimestrals, si amb els municipis de més de 50 o no, estan en l'entorn del 4, del 3, del 5%, que ja és el que ens diu la literatura, una petita davallada de preus al principi, bàsicament concentrada, evidentment, segur, no ho podem saber encara amb certesa, però amb el sector regulat, però una davallada superior en l'oferta, que també és el que ens diu la literatura. Si us fixeu, encara no són números, perquè estem en el curt termini, estem amb el primer any de la llei, no? Que tot ara, tot just ara es fa l'any de la llei, però les dades són les que tenim, a Incasòl són dels primers 9 mesos només. Amb la qual cosa, amb aquests primers 9 mesos ja detectem davallades de l'oferta, doncs, en el millor dels casos del 5, en el pitjor del 12. En les estimacions realitzades. Aquest és un primer exercici, amb dades oficials, dades d'Incasòl, i utilitzant una tècnica que utilitzem els investigadors a aquests efectes. El segon exercici és comparar Barcelona amb les dades de Tecnocasa, i aquí sí que són dades pis-a-pis, són dades micro. Amb les dades de Tecnocasa, perquè a la Pompeu també tenim un conveni amb Tecnocasa i tenim aquestes microdades, amb aquestes dades, amb aquestes microdades, podem comparar Madrid i Barcelona. Madrid i Barcelona podrien ser una miqueta dos germans en el mercat de l'habitatge en lloguer, perquè són els que marquen la tendència en el mercat, són els que quan comença una fase de creixement, els primers que comencen a créixer el preu del lloguer, i quan comença la fase d'ajustament, doncs els primers que s'ajusten. Si us fixeu, des de que va començar la llei a Catalunya, aquí tenim dades que comencen des del tercer trimestre de 2020, que és quan comença la llei, comença uns dies abans, fins al segon trimestre de 2021. Si us fixeu en l'evolució del lloguer per metre quadrat a Madrid i Barcelona, repeteixo, i considerem Madrid i Barcelona germans, per tant, mateixes tendències prèvies, que de fet les tenien aproximadament, i mercat molt similar, dos grans capitals, amb un mercat de lloguer força dinàmic. Si veieu, el preu de Madrid ha davallat més que el preu de Barcelona. Ha passat de 14 a 55 euros al metre quadrat a 13 a 21 en el cas de Madrid. Per tant, això és aproximadament una davallada de gairebé el 10% en aquest any. Mentre que a Barcelona, on també hi ha hagut una davallada, ha passat de 14 a 81 a 14 a 06. Això és
una davallada d'un 5, d'un 6, aproximadament, per tant inferior. Què vol dir? Que bueno, clar, hem observat davallades de preus, però probablement aquestes davallades de preus són davallades que ja hauria fet el mercat igualment, inclús les hauria fet en major grau, és el que ens diu les dades, perquè si ho han fet amb el germà més proper, que és Madrid, ho hauríem tingut igual. Aquestes són les dues aproximacions que hem fet. Han sortit més dades d'altres portals. Sabeu que Idealista, per exemple, també ha parlat de que la reducció d'oferta a Barcelona ha estat més elevada que a Madrid, que també amb dades d'oferta es pot fer. Tot això es parla a l'informe. Aquí m'he concentrat a on tenim dades i anàlisi més definits. I per tant, acabant ja, on està el problema del mercat de lloguer? Doncs el problema del mercat de lloguer és un problema d'oferta, en especial d'oferta de lloguer social. Aquí teniu una taula on parla de quina és l'oferta de lloguer social mitjana a diversos països europeus i quina és l'espanyola. La catalana està en els mateixos nivells de l'espanyola, no estem ni millors ni pitjors, amb els mateixos valors. Veieu que un de cada 100 habitatges, 2,5 de cada 100 habitatges, no? 2,5%, 2,5 de cada 100 habitatges a Espanya són de lloguer social, mentre que la mitjana europea, que la veieu a la darrera fila, és de 9, de més de 9, és a dir, gairebé 4 vegades més. I en els països que haurien de ser el nostre mirall, que són els països que veieu en els primers llocs a la taula, aquests percentatges estan en l'entorn del 20, que és on hauríem d'anar. Per tant, el problema és un problema, com sempre que hi ha alguna tensió en preu, sempre és un problema d'oferta. I en aquest cas, en particular, d'una oferta molt determinada, que no la tenim ben coberta, que és per aquests segments que passen, no? Doncs més dificultats per aconseguir un habitatge. Quines conclusions i recomanacions? Començo per les conclusions i comento breument les recomanacions. Conclusions, que la llei de limitació de lloguers no funciona. Que ja ho sabíem, perquè ja ho deien les experiències internacionals, i que les primeres evidències que tenim de dades en el cas català només ens diuen el mateix. Això el que vol dir és que moltes vegades es dissenyen polítiques amb les millors intencions del món, és a dir, ningú dubta que tenim un problema habitacional per un col·lectiu de la població que té dificultats per accedir a l'habitatge, això no ho dubta ningú, però el disseny de les polítiques és molt important. Com fer aquesta política, com dissenyar-la, quin tipus de política i com dissenyar-la és molt important. I hem de tenir molta cura, perquè quan fem un disseny hem de pensar que encara que nosaltres fem una política dissenyada o pensada per la demanda, l'oferta també està en el mercat i reaccionarà en la política. Per tant, no hem d'oblidar mai quan dissenyem una política l'oferta, si dissenyem una política per la demanda, i exactament el mateix ens passaria si dissenyéssim una política per l'oferta i no tinguéssim en compte la demanda. Les dues branques, potes del mercat s'han de tenir en compte. Aquella que és el nostre objectiu, que aquí està molt clar, demanda amb problema habitacional, i aquella que no, perquè reaccionarà davant de la política, com és normal. Recomanacions. Doncs, la primera ja l'hem dit. Centrar els esforços en generar una major oferta en lloguer, en especial en lloguer social. Jo sempre dic que sóc l'economista que millor conec, però no sóc el millor economista que conec, ¿vale? Com a joc de paraules fàcil. Sembla que el 2010, ja amb un report, jo ja vaig escriure això de que hi havia poc habitatge en lloguer social a Espanya i a Catalunya. Però si jo el vaig escriure és perquè gent com el José García Montalvo, com la Carme Trilla, com el Miquel Àngel López García o com la Montse Pareja, ja ho estaven dient. Per tant, portem més de 10 anys amb això. Si amb altres tipus de lleis no comencem a fer esforços de veritat a solucionar el problema i l'única manera és aquesta, tindrem un problema que s'eternitzarà. Ara bé, i en relació amb això, la política de protecció oficial, evidentment, s'hauria de centrar, això no vol dir que sigui únicament de lloguer, però s'hauria de centrar en el lloguer i s'hauria de fomentar la col·laboració público-privada. D'això em permeteu que no us digui més, perquè el proper policy brief de la càtedra tractarà d'aquest tema.
Per tant, és un spoiler perquè sapigueu de què anirà el proper Policy Brief. Tractarem com podem col·laborar des del punt de vista públic i privat per generar més oferta d'habitatge en lloguer. Que de nou serà, sobretot, veure experiències de coses que es fan en altres països i dir com ho podríem aplicar aquí. Incrementar els nivells de seguretat jurídica i eficiència del sistema judicial. Això és bàsicament per protegir l'oferta i perquè hi hagi més gent disposada a posar un pis en lloguer i menys gent que ho retiri. Polítiques d'incentiu a l'oferta i a la demanda, però ben dissenyades també, que en el passat hi ha hagut algunes que no han estat ben dissenyades i per tant no han estat ben aprofitades. I aprofitar la conjuntura per captar estoc d'oficines i de locals comercials que podríem dedicar a aquest lloguer social. Mirant dades per un altre tema de lloguers comercials, ha baixat l'oferta bastant, molt, amb oficines producte del Covid, i no se sap quina part ja serà estructural, és a dir, que probablement hi ha moltes oficines que no tornaran als mateixos nivells que abans i molts locals comercials que no es tornaran a llogar com a local comercial. L'únic subsector d'aquest que de veritat funciona és el logístic, aquest ha incrementat, inclús durant el Covid, l'oferta i la demanda, òbviament. I per tant, podríem aprofitar aquesta davallada amb l'oferta de locals comercials, oficines i de pisos turístics per tenir més oferta en lloguer tradicional. Aquestes són les nostres recomanacions bàsiques i, bueno, de nou, moltes gràcies als que heu estat aquí presencialment i als que esteu a casa. I a partir d'ara, doncs, estem a la vostra disposició per si teniu alguna pregunta. Bon dia. Voldria que m'expliquéssiu una mica millor com heu calculat la reducció de l'oferta, sobretot perquè amb les idees que tenim, el sector va donar la idea que al final del 2020 l'oferta havia crescut molt a ciutats com Barcelona, fins i tot alguns portals immobiliaris deien que s'havia duplicat. Després, les dades de l'Incasòl del segon trimestre també deien que estaven en màxims de contractes. Per tant, ens sobta una mica i després, com a actiu d'inversió, el mercat immobiliari continua sent, bueno, és el més segur i el que dona més rendibilitats. Per això totes aquestes tres factors em xoquen amb aquesta idea de que s'està reduint l'oferta. I després, sobre l'evolució dels preus, veient que efectivament Barcelona ha crescut, ha baixat menys que Madrid, però no sé, això no generarà un topall per la recuperació? Vull dir, a Madrid no hi haurà un creixement molt més ràpid de preus i en canvi això serà un topall perquè no creixin tant? Molt bé, tracto de contestar-te tot. Primer tema de dades. Dos coses. Inclús amb les dades d'Incasòl, quan va ciutat a ciutat, és diferent el comportament de Barcelona de ciutats del voltant de Barcelona. Per què? Molt fàcil. De nou és aquests efectes Covid que s'han barrejat. Barcelona, molt pis turístic. Barcelona té una importància turística que em sembla que està de l'ordre de l'11-12% del PIB pre-Covid. Molt pis turístic ha anat cap al mercat tradicional. Això vol dir que part de l'increment de l'oferta de Barcelona és conjuntural, no és estructural. Quan te'n vas a poblacions on no hi ha aquest aspecte, ja veus que hi ha hagut de veritat una davallada. Per controlar això, hem fet aquest tipus d'anàlisi que estadísticament és complicat d'explicar, però que bàsicament el que tracta és aïllar l'efecte Covid de l'efecte de la llei. I el que et diu és que segurament hi ha, segur, hi ha hagut un increment d'oferta, per exemple, en ciutats tipus Barcelona, però que aquest increment d'oferta és degut a altres coses, molt relacionades amb que hem vist les dades en el mateix moment que amb el Covid, no? I que quan ho tractem d'aïllar, bé perquè mirem el que els passa a les altres ciutats, bé perquè comparem ciutats que tenen llei amb ciutats que no, zones tenses amb zones no tenses, ens adonem d'aquesta reducció de l'oferta. Si em deixo alguna cosa m'ho dius, Per tant, crec que amb això et responc les primeres dues, no?, que estaven molt associades. A partir d'aquí, respecte al tema de Madrid i del topall,
Bueno, però jo crec que la part bona de que deixem el mercat que s'ajusti i que no intervinguem al mercat és que igual que va haver-hi un període de creixement de preus de 2015 a 2018, que bàsicament es concentra a 2000, Barcelona va començar a 2014, 2014 a 2018, doncs també tinguem el període d'ajustament de preus com el té Madrid ara, pel volum que sigui i per l'import que sigui. No? Per tant, no tinc clar que hi hagi un topall, i això ens ho dirà l'evolució del mercat. Això ens ho dirà, per exemple, si tornen pisos de lloguer turístic al lloguer turístic, coses d'aquest estil. No? No sé si ara el Xavier vol afegir alguna cosa. Sí, al respecte al que deies de l'inversió segura i rentable, el que sí que tenim clar és que últimament amb aquestes derives cada vegada són menys segures i cada vegada són menys rentables, per no dir que no ho són. Però és que, a més, si tenim en compte l'estructura de propietat dels pisos del país, l'estructura de propietat és, com deia molt bé, està molt atomitzada. És a dir, molta aquesta estructura de propietat són gent que els seus petits estalvis els destina una part a poder comprar una vivenda, però apalancada, amb un finançament associat, i que l'únic que espera és que aquesta rentabilitat que has anomenat no sigui tan rentabilitat ara, sinó que sigui una mena de pla de pensions a futur. Llavors, clar, estem dilapidant, és a dir, estem constantment escoltant els dubtes que es tindran sobre les pensions d'aquí X anys, no sabem quants, segurament jo ja no hi arribaré, no? Potser ja no arribaré a tenir a cobrar pensions, però és a dir, estem parlant d'un problema que sabem que tindrem en algun moment, i per altra banda, estem aplicant polítiques que precisament desincentiven, no?, que la gent, doncs, pugui començar a generar aquella pensió futura, aquelles rentes futures, obligant-los a fer quelcom que el que farà és, escolti, doncs hauré de renunciar a alguna cosa. Per tant, ull quan diem que invertir en un habitatge és segur i rentable, perquè només ens estem centrant, no?, en una petita porció, molt petita del mercat, no?, que realment es dedica a això i que funciona estrictament amb aquests paràmetres. Llavors, és el que us deia abans, s'ha d'intentar arreglar el problema que tenim ara, però sense hipotecar les polítiques d'habitatge, conceptualment parlant, de futur. Sobre els rècords de contractació a Barcelona durant el primer i el segon trimestre del 2021, dades d'Incasòl? Sí, és el que et deia. És a dir, ja si et fixes, em sembla que el darrer trimestre ja parla d'una petita baixada. No? Pot ser estacional, també, és a dir, que tampoc li hem de donar més importància que aquesta, però jo crec que està degut. És degut al fenomen de que s'està barrejant comportaments diferents, no? I habitatges que venen d'altres llocs. No? I probablement si agafessin els mateixos habitatges que hi havia en lloguer hauríem vist una petita davallada, no?, que és la que ens diu una miqueta l'exercici que hem fet, però com veiem molts més habitatges que han anat amb aquest mercat perquè no tenien alternativa o han perdut la seva alternativa, doncs per això les dades, per això dic que és tan important tenir les dades micro. Quan abans comentava el tema d'Incasòl, no? És molt important perquè les dades macro no ens permeten aïllar aquests efectes. Un apunt en temes d'inversió. Tampoc és meu. Ho vaig llegir en un article de la Carme Trilla de farà 2 o 3 setmanes. I deia que hem de començar pensant en l'inversor d'una manera positiva en el mercat de l'habitatge. Si no tinguéssim inversors, no tindríem habitatges en lloguer. Tothom seria propietari. I si no tinguéssim habitatges en lloguer, tindríem un problema greu en el mercat de l'habitatge. Per començar, perdríem 15 anys. No? Que és d'evolució positiva en tenir un mercat més equilibrat entre propietat i lloguer. Per tant, repeteixo, el raonament no és meu, però hem de començar perquè en el cas català la majoria, ja veieu, s'ha posat el sostre de gran tenidor en 10-15. Quan si te'n vas a un país del centre o del nord d'Europa, el gran tenidor són, bueno, 3.000 habitatges o milers, segur, no? A veure, mentrestant passo el micròfon a Catalunya Ràdio, us plantejo un parell de preguntes. La primera jo crec que ha quedat contestada, de la Marta Casado, de l'Agència Catalana de Notícies. La primera és que no li havia quedat del tot clar com s'havia aconseguit aïllar l'efecte de la pandèmia en les dades de l'Incasòl, però crec que ja el professor Raya ho ha contestat, però si vol afegir alguna cosa més, endavant.
i l'altre demana que, pel que comentava en comparació amb Madrid, els preus haurien caigut més a Barcelona si no s'hagués aplicat la llei de contenció de preus, de preus. Creu que haguessin caigut més? Molt bé, això és economia ficció, vale? Perquè mai podem saber el que hauria passat si no, no. Aquests exercicis que fem estadístics de tractar d'aïllar les coses és per tractar d'aproximar-nos amb aquest contrafactual, no? Que és com li diem als investigadors, no? Amb aquesta realitat paral·lela, no? De veure què hauria passat si. El que ens diuen les dades de Madrid és que sembla que sí, però bueno, caldria, no? O sigui, caldria tractar de nou de tenir microdades de Barcelona i de Madrid i veure aquest efecte. El que com a mínim ens sembla que ens diuen les dades és que no podem dir que l'efecte de davallada de preu és degut a la limitació de la llei, no? Perquè si hi ha hagut davallada de preus en altres jocs, no sembla que es pugui dir que és per això, no? Sí. Jo volia també una mica de resposta a ciència-ficció. Proposeu augmentar el nivell de seguretat jurídica i també canvis en el disseny de polítiques que incentivin l'oferta i la demanda. Podries suggerir possibilitats en aquests dos camps? Sí, sobretot amb el segon hi ha moltes polítiques d'ajuts. De fet, hi ha algunes en vigor, però molt reduïdes amb la part de demanda que té més programàtica habitacional. L'Agència de l'Habitatge de Catalunya en dona algunes, el Ministeri en dona unes altres. Podríem fer també polítiques d'incentius a l'oferta o a la demanda, que vol dir, per exemple, polítiques de reducció d'impostos, en els dos casos, a l'oferta o a la demanda, únicament que, com sempre, s'ha de vigilar molt el disseny de les polítiques. S'ha de pensar molt bé com dissenyar-les. Però hi ha instruments que funcionen i se'n fan. Per exemple, sembla que és Portugal, que no fa gaire, va fer una política d'incentius a l'oferta i a la demanda per habitatges en lloguer. I aquí inclús se n'ha parlat en algun moment, ha sortit a premsa aquesta possibilitat en el darrer any. Ara no es parla tant, però fa uns mesos es parlava. Que semblava que, per exemple, el PSOE apostava per aquesta via. Farà un temps, va sortir a premsa. Bueno, són possibilitats que cal mirar, cal dissenyar-les bé, cal detectar molt bé el moment. En les polítiques econòmiques també és molt important el moment. Una mateixa política en dos moments diferents pot funcionar en un moment i en un altre no. Per tant, també s'ha de mirar el moment en el qual es posa la política. I en termes de seguretat jurídica, doncs, per exemple, aquesta llei d'emergència habitacional que el Parlament català està debatent ara i que primer va haver-hi com un decret, que perquè era decret, precisament el Constitucional va dir que no s'havia de portar a terme, ara es vol reconstruir a llei. Aquest decret introdueix, per exemple, la paraula ocupació, amb salvetats, però la paraula ocupació com un motiu que alinea en el mateix nivell a les persones amb dificultats. L'emergència habitacional es relaciona amb l'ocupació, es posa en el mateix cistell. La paraula ocupació jo crec que és una paraula que no dona seguretat jurídica a un inversor. I jo crec que això no vol dir que no hem de tractar les ocupacions i que n'hi ha ocupacions molt diferents i de molt estil molt diferent, però això mereix una llei a part, una llei integral d'ocupacions, i no barrejar conceptes, per exemple. He rebut una altra pregunta a través del número de telèfon que teniu a la web, des d'on estem retransmetent en streaming. No us puc dir quin periodista és i quin mitjà perquè no s'identifica, però bueno. La pregunta és, com es preveu que afecti en el mercat la necessitat de rehabilitació d'un parc d'habitatges antic i amb l'arribada de fons europeus amb l'actual limitació de rendes? Comença. Sí. A veure, el segment de la rehabilitació és un segment que està extremadament condicionat precisament per l'estructura de propietat principalment horitzontal que tenim en aquest país. No? Per tant, o s'encaren aquestes polítiques a nivell de rehabilitació molt més globals, no? O si no, al final el pes majoritari de la capacitat rehabilitadora està
no, la capacitat, de la voluntat rehabilitadora recau en les comunitats de propietaris. Per tant, des d'aquest punt de vista, s'haurien de fer plans molt més, diguéssim, integrals, tant de barri com de districtes, bueno, fer una mica, perquè si no ens passaran per davant, no?, aquests fons que la Unió Europea estan disposats a donar, perquè a més estem davant d'un parc d'habitatges altament envellit, en general, són habitatges on la mitja té més de 50-60 anys, i per tant aquest és un tema que s'ha d'afrontar ja, des d'ahir, perquè fa massa temps, malauradament, que se'n parla, però que no s'hi ha fet molt, a part de que les rehabilitacions, la casuística de la rehabilitació és enorme. Llavors el que no podem fer és anar fent lleis que t'encorsetin, no?, i que per una banda, no?, t'estiguin incentivant a fer una cosa i per altra banda, no?, t'estiguin apretant els botons amb excessiva reglamentació, codi tècnics aplicats. És a dir, quan tu rehabilites, l'experiència ens diu que un ha de ser molt més flexible, i la flexibilitat s'aconsegueix sense fer o permetent, no?, petites modificacions en certes ordenances municipals, legislacions tècniques, etc. Perquè si no, voldrem fer una cosa, però a l'altra mà tindrem una càrrega molt gran que no ens ho permetrà fer. Afegeixo dos detalls. Detall 1. Per mi, el mercat de l'habitatge ha d'aprofitar els fons europeus, el sector de la construcció, no?, doncs, li ha de facilitar els fons europeus, i han sortit aquí en els dos eixos. Els dos eixos haurien de ser rehabilitació i lloguer social. Són els dos eixos amb els quals s'hauria d'aprofitar els fons europeus en el sector de la construcció, i això vol dir facilitar, com se'ns ha dit, aquesta possibilitat. Segon, com sempre, m'agrada donar lectures, per si voleu llegir. Hi ha un número de la revista d'Economia de Catalunya de fa molt poc, d'aquest 2021, que es parla dels fons Next Generation i de coses que es poden fer. Hi ha un capítol dedicat al sector de la construcció, que jo hi participo, juntament amb el José García Montalvo i amb el Carles Sala, per si voleu llegir, perquè s'han parlat d'aquests temes. I dos, el mateix CETES, el Consell de Treball Econòmic i Social, ha tret un número on hi ha possibilitats d'atendre aquesta emergència de l'habitatge habitacional amb diferents possibilitats, com aquestes de polítiques d'incentius que ens preguntaven, o com aquesta d'utilitzar la rehabilitació, la llei de barris, per tenir més habitatges en lloguer. Una altra pregunta que m'ha arribat és, la llei de contenció de rentes ha estat recorreguda davant del Tribunal Constitucional. Pot ser que hi hagi oferta retinguda a l'espera de la resolució d'aquest judici? Realment creiem que sí. Sí que n'hi ha d'oferta retinguda. El que passa que normalment el diner té relativament pressa, no? És a dir, la gent, els inversors, els que generen activitat, no els hi agrada tenir els seus recursos paralitzats gaire temps. Per tant, si mentre aquesta oferta retinguda no surt o no es visualitza un horitzó temporal relativament curt, doncs quan passa una oportunitat en una altra ciutat, en un altre país, en una altra comunitat, doncs els inversors l'agafen. Per tant, des d'aquest punt de vista, segurament hi ha oferta retinguda a l'espera de veure com evoluciona la tramitació de la llei. El que no sabríem dir, crec jo, Josep Maria, és quantificar, no?, la quantitat d'habitatge retingut en aquest sentit. Molt complicat, quantificar. Ara tot apunta, no?, de nou, és el mateix argument que hem utilitzat tota l'estona, és l'argument de l'inversor veient què pot fer, no? Primer deixa de mantenir, pensa si vendre o no, possiblement hi haurà algun inversor que estan en aquest punt esperant més notícies, esperant també la llei espanyola que ha de sortir, i a partir d'aquí, doncs, prendre una decisió més definitiva, però no podem saber quin és el volum d'això. Hola.
Hola, Rosa Salvador, de La Vanguardia. Volia saber si, així com ha dit, les experiències de països on han implantat, diguem, el control d'habitatges, si hi ha països que l'han aixecat i quines han estat les conseqüències? Sí, doncs, sí, sí, moltes d'aquestes experiències són de països que han tingut durant un temps la limitació de lloguers. Quan s'ha aixecat, doncs, en alguns casos, el que ha passat és que ens hem trobat un mercat més estret, amb menys oferta, per tant, que ha trigat temps a normalitzar-se, i en un mercat que tenia dues franges de preus ben diferenciades, com hem dit, la del mercat regulat i la del no regulat, dos mercats ben diferenciats, el regulat i el no regulat, en amplitud i en condicions d'habitatge i en valor d'aquests habitatges, i que ha trigat un temps en normalitzar-se. És a dir, al final, no, el mercat es normalitza i tothom acaba en el mateix sac, per dir-ho d'alguna manera. Però ens ha calgut un temps que no ens hauria calgut en absència d'aquesta llei, perquè el mercat s'acabi d'ajustar i s'acabi de tornar a fer un mercat únic, per dir-ho d'alguna manera. Hi hauria manera de, diguem, minimitzar els efectes negatius d'aquesta llei, limitant, per exemple, els controls de renda en, me l'invento, algun tipus d'habitatges? Per exemple, s'ha parlat de locals comercials, rehabilitats o rehabilitacions d'oficines, res. O sigui, circunscrivint els controls de renda per diferents circumstàncies, potser de nou parc, no sé. Sí, és molt complicat, perquè sempre que poses una normativa, poses, en el fons, una via legítima perquè l'oferta prengui les seves decisions, no? I per tant, per tractar d'evitar sempre aquest sector regulat, no? I per tant, hi ha vies alternatives. L'experiència és que jo crec que la via de... Tots sabem per què fem això, no? Perquè tenim uns lloguers que han crescut durant uns anys, molt, sobretot perquè la capacitat de pagament és reduïda, és a dir, que han crescut més durant aquests anys els lloguers que els sous. A lo millor estem atacant el punt que no toca, no? També deixo aquesta reflexió. I l'experiència és que quan tu limites preus, el mercat sempre reacciona, el mercat sempre limita oferta, i ho facis com ho facis, acabaràs tenint algun tipus de problema. De fet, aquesta llei ja no és una llei de limitació de rendes de primera generació. És com una tercera generació de legislar d'aquesta manera. Les primeres directament congelaven tot el mercat. Sabeu que aquí, per exemple, durant el franquisme es va fer, no? I a molts altres països. Quan es va veure que això no funcionava, vinga, va, tractem de que no siguin tots els habitatges, no? Si fas una reforma, no ho fem. I veiem, per exemple, a Berlín, que continua sense funcionar, perquè llavors tens dos mercats i a tothom marxa al mercat no regulat. És a dir, és molt complicat, és molt complicat. Al final, és millor, si tens un problema de que hi ha un col·lectiu de gent que no pot accedir al mercat de l'habitatge, li has de proveir tu com a sector públic i no has de deixar aquesta responsabilitat en mans del sector privat, que jo crec que és el missatge. El missatge és, això és una responsabilitat pública que des del punt de vista del sector públic no s'ha fet durant molt de temps. És de molts governs, no és d'un. Bueno, pues un dia s'ha de començar a posar solució des del punt de vista del sector públic amb aquest problema. M'ha arribat una altra pregunta, mentrestant. És la següent. En algun dels mercats estudiats, suposo que es refereix a mercats internacionals, a Berlín, Estocolm, etc., la limitació de rendes ha anat acompanyada d'una disminució en la tributació, per exemple, l'IBI o altres impostos? No és habitual, no. Són lleis separades, que jo conegui, no. O sigui, hi ha polítiques de canvis impositius, evidentment, però normalment no són dues polítiques que han vingut acompanyades, per exemple. O si ha passat, ha passat perquè ho alinees amb algun aspecte d'aquesta limitació de rendes. Per exemple, si fas una reforma, doncs, llavors sí que tributaràs menys IBI, coses d'aquest estil, però no és pròpiament per la política.
Perdó, abans no m'he presentat, soc Maite Boada dels Serveis Informatius de Ràdio Nacional. Li volia preguntar pel futur. El futur és molt complicat, no? És a dir, mentre s'està tramitant una regulació a nivell estatal, vostès manifesten que no donarà els resultats esperats i es basen en els seus anàlisis científics, com diuen vostès, anàlisis doncs, en relació a altres països, i al mateix temps se sap que la construcció d'habitatges, siguin de lloguer o de compra, tarden 10 anys mínim en poder-se posar al mercat, o això com a mínim és el que diuen les administracions. Aleshores, quina és la possible solució a curt termini per tenir un efecte positiu? Què creuen vostès que es podria fer? Tot i que les recomanacions que vostès han donat fins ara no apuntarien a una solució immediata. Jo només faré un incís amb això que has dit del període de maduració. No? A veure, el període de maduració de l'habitatge mínim són 3 anys des de l'activitat privada. Estic d'acord que des de l'acció pública això s'allarga fins als 8, 10, 12, o en alguns casos encara s'esperen. No? Per tant, nosaltres quan sempre diem no, de la col·laboració públic-privada, precisament volem incidir en això. És a dir, al final, els que tenim l'experiència, els que estem dia a dia, els que tenim la màquina productiva, no? Els que des d'aquest punt de vista són més eficients perquè exclusivament ens dediquem a això i ho hem fet durant molts anys, ho posem a disposició. Aleshores, a futur, precisament, el que diem és una cosa és com podem minimitzar la situació no? d'emergència habitacional que hi ha ara. Nosaltres ho hem dit moltes vegades, jo crec que s'hauria més de posar el foc en l'objecte i no en el subjecte, no? És a dir, els pisos, l'origen dels pisos, no? Si són per actuacions hipotecàries, de bancs, etc, que no pas amb el subjecte, no? La persona qui té aquell habitatge. Però si no, com ha dit molt bé Josep Maria, si no ens hi posem ja, amb col·laboracions público-privades, a l'àrea metropolitana, perquè us feu una idea, hi ha sòl en mans municipals, en mans del sector públic, per construir uns 75.000 habitatges. És qüestió de posar-s'hi. I abans ha sortit, però no s'ha acabat de dir, i és qüestió d'invertir-hi recursos per part de l'administració. Si comparem els recursos que es destinen a polítiques d'habitatge, i els comparem, no? Tothom diu que és un sector essencial, com pot ser la salut o com pot ser l'educació. Si comparem les partides pressupostàries d'aquestes no? tres grans potes d'activitat d'aquest país, estem en el sector de l'habitatge a anys llum. Per tant, legislar no? sense abocar-hi recursos, doncs no conec cap país que ho pugui fer. Bueno, en primer lloc, jo sé que no és molt mainstream, però els problemes crec que el primer que s'ha de fer és solucionar-los encara que sigui d'aquí 10 anys. No? És a dir, si Viena hagués pensat com nosaltres, doncs mantindrien el mercat de l'habitatge que tenen ara, que és l'exemple no? que utilitzem tots d'on volem anar. I això és una cosa que van començar fa dècades. No? Per tant, el primer... reitero i sé que soc molt passat amb això, és anem cap a l'habitatge de lloguer social. És veritat que no és una solució per l'any vinent. No, en el proper any amb això no ho solucionem. Necessitem doncs, uns anys. A lo millor amb 10 anys podríem tenir el mercat bastant millor de com el tenim ara si ens hi posem ja. No? Com s'ha dit aquí, i també dono una xifra per això, el que és el pressupost que dedica el sector públic en general, català, l'espanyol, a les polítiques d'habitatge, és aproximadament d'un terç de la mitjana europea. També n'hi ha xifres d'això. Per tant, no és una política, diguem-ho així, molt ben tractada pel sector públic, que té altres prioritats fins ara. I anant cap a la teva pregunta, doncs, el que podem tractar és, en el camí d'aquests 10 anys, tractar de pal·liar, tractar de millorar el mercat, i d'altres vies, no? Doncs com us he dit, a lo millor hi ha habitatges ara, que encara, pocs, a Barcelona n'hi ha pocs, però fora l'àrea metropolitana n'hi ha uns quants que estan buits.
doncs a lo millor alguna política d'incentius de que aquests habitatges buits es dediquin al lloguer social, es posi, o lloguer privat, perdó, també, perquè es necessita mercat de lloguer privat, ampliar-lo, doncs és una política que es podria fer com una possibilitat. Hem parlat de les polítiques d'incentius, a l'oferta i a la demanda, reforçar molt el pressupost d'aquestes polítiques de demanda. Si veieu, l'Agència Catalana d'Habitatge fa uns ajuts a la demanda, però tenen un pressupost molt reduït, m'expliquen a vegades com funcionen i bueno, han de descartar gent que saben que ho necessiten per això, perquè tenen un pressupost limitat. Polítiques d'oferta per donar seguretats a que habitatges es construeixin i es dediquin al lloguer. És a dir, tenim vies perquè en el curt termini millorem. Tenim vies i n'hi han de més. Però el que hem de no perdre mai és el focus i anar cap a la política que ens soluciona això d'aquí a 10 o 15 anys. I, vinga, mentretant, anem a pal·liar una miqueta la situació del mercat. Doncs, si no hi ha més preguntes aquí a la sala, per part dels periodistes que estan connectats online, no n'he rebut cap més. Un plaer. Moltes gràcies a tots per haver vingut. Perfecte. Merci a vostès. Gràcies a tots. Gràcies a tothom per la vostra presència i, de nou, benvinguts a la Pompeu. Gràcies.